Hola, què tal, amics? Com esteu? Soc Miquel Serra, de Osona Servei Office. Avui aprendrem un nou truc Excel. Avui treballarem amb taules en lloc de treballar amb rangs. Obrim el full número 1 i aquí tenim una taula que jo he preparat prèviament i aquí les causes o opinions per les quals hem d'utilitzar taules en lloc de rangs. En primer lloc, comencem. Tenim una gran quantitat d'estils. Fixeu-vos, aquí tenim unes dades que hem comentat. Ho transformem en primer lloc en una taula. Fixeu-vos, vaig a la pestanya inserció, clico sobre taula i automàticament em surt aquest quadre de diàleg que em demana on són les cel·les que vull convertir en taula i si tenen o no capçaleres. Diem que sí i d'acord, i automàticament ja tenim el format que tenim predeterminat com a taula. Quin avantatge té el treballar amb taules en quant als estils? Fixeu-vos, si nosaltres ara agafem aquestes mateixes dades, copiar, i aquí li enganxarem els valors només, molt bé. Aquí donarem un valor de data. Ho tenim igual. Fixeu-vos que les dates són pràcticament igual, però jo per aconseguir aquest format de taula tinc que agafar, d'entrada seleccionar les cel·les que conformen el títol i donar-hi el color, més o menys, no sé si serà exacte o no, més o menys aquest. Haig de donar un color a les lletres, fixeu-vos, aquestes a més són en negreta. Tinc que seleccionar les cel·les fila per fila, en aquest cas seria un color gris pàl·lid, seria aquest. Aquestes serien blanques. Agafaríem aquest format, copiaríem el format, fixeu-vos, ara ja ho tenim més o menys igual. Seleccionaríem, fixeu-vos, i aquí hi ha les línies. No, les línies no hi són. Doncs la línia del capdavall. Seleccionaríem la taula aquesta, ens aniríem a format, o aquí mateix, és igual, i li donaríem la línia de baix, aquesta. Molt bé, ja tenim la taula més o menys igual. Quin avantatge té treballar amb aquesta de diferència amb aquesta? Doncs mireu, jo em situo amb aquesta, em vaig aquí dalt a la pestanya disseny, a les eines de taules. Fixeu-vos que quan jo estic sobre la taula, aquesta pestanya es desplega, si no, no. Em clico sobre la taula, s'ha desplegat aquesta de disseny, clico sobre les eines de taules i aquí tinc un desplegable que tinc tota una sèrie de formats. Fixeu-vos què passa quan jo em vaig desplaçant per sobre, què li passa a la taula que tinc seleccionada. Veieu? Jo puc triar qualsevol estil, qualsevol format d'aquests i puc inclús crear-ne un de nou. Aquí a nou estil de taula nosaltres podríem crear la primera banda, la segona banda, primera fila, segona fila, etc. O sigui, fixeu-vos que és còmode això. Nosaltres ara triarem aquest, que m'agrada més, i el deixem així. Bé, un altre avantatge que té. Autoextensió de columnes. Fixeu-vos, si aquí ja li poso el títol validar valor, i li dic Enter, se m'ha creat una nova columna de dalt a baix. Fixeu-vos, si aquí li poso valor, i li dono Enter, m'ha copiat el format de la casella de l'esquerra, però no m'ha copiat les de sota. Per tant, hauria d'agafar i, en tot cas, seleccionar-les, copiar format i ja ho tindríem arreglat. Un altre avantatge, l'autoextensió de files. Anem aquí. No accepta aquest número. Ara, el número 3. Molt bé. Autoextensió de files. Fixeu-vos, si jo vull insertar una nova fila aquí, en tot cas hauré d'agafar i insertar una nova fila fent servir el comandament insereix. Si l'insereixo, en tot cas, serien aquí. Mireu, 4 del 2016 i fixeu-vos que m'agafarà el format, 120, veieu que m'està agafant el format per defecte, però aquí hi ha hagut un fallo. Aquí posem el meu producte, aquí tenim un problema ja de la ratlla aquesta de final de taula, el preu seria 1,85 per dir alguna cosa, 160 unitats, etc. Ja estaria bé. Fixeu-vos que és fàcil aquí. Jo em poso a la taula que seleccionem,
em poso l'última casella de l'última fila i li dono la tecla tabulador, a la tecla Tab. Se m'ha entrat una nova línia. Ho tiro enrere perquè es pot fer d'una altra manera. Em situo a l'última casella, perdó, a sota de la taula, a la casella que està enganxada a sota, a qualsevol lloc. I poso aquí el meu producte. Li dono tabulador i automàticament m'ha creat una nova línia que jo aquí li puc posar la data que jo vull, 120. Aquí li posaré el mateix valor, 180, com l'altra banda, perdó, 160 era. Vale. Aquí veig que ja tinc la columna import, valor, aquestes les suprimirem. Bueno, això ho borrarem. Esborra tot. No. Bueno, ja és igual, deixem-li. Bé, un altre avantatge que tenim, fórmules autorellenables. Fixeu-vos que aquesta fórmula que jo tinc aquí, veieu aquí, li dic que el valor d'aquesta casella és, si faig doble clic, és la multiplicació d'aquesta, veieu, d'aquesta blava d'aquí, la C10, multiplicar per full C10, veieu? Full 1, C10, full 1, E10. Perdó. Automàticament, a la que li he insertit una nova fila, m'ha copiat la fórmula. Aquí també ho ha fet. Però això el que es volia ensenyar, suprimirem totes les fórmules i aquí suprimirem totes les fórmules. Bé, perquè veieu com funciona això. Aquí li posarem igual a aquesta quantitat multiplicada per aquesta quantitat. Li diem Enter i automàticament s'han omplert totes les fórmules de cop. Ho veieu? Vale. Tirarem enrere perquè veieu que això funciona des de qualsevol lloc. Mireu, igual aquesta quantitat multiplicar per aquesta quantitat i ens omple tota la columna amb la mateixa fórmula automàticament. Bé, què passa aquí? Si jo em col·loco aquí i li poso igual a aquesta quantitat d'unitats multiplicat per aquest preu, i li faig Enter, doncs em deixa el preu aquí. En tot cas, hauré d'arrossegar, fent doble clic seria molt ràpid, però cap amunt hauria d'arrossegar. Que en aquest cas ja m'ha desconfigurat el valor de el format de les cel·les, tirarem enrere, o sigui, la forma lògica de copiar seria copiar i seleccionar-ho tot i posar enganxa les fórmules, perquè així ens manté el format. Fixeu-vos que aquí aquesta casella també se'ns ha perdut el format, o sigui, aquí ja tenim un altre problema. Molt bé, aquí tenim les fórmules autorellenables, que era el número 4, saltem ja al número 5. Fila de totals. Bé, fila de totals. Si vull ficar un total aquí, el que hauré d'agafar serà posar aquí total, i aquí hauré de donar-li, per exemple, si aquí vull fer una suma de les unitats, una autosuma, aquí vull que em compti, doncs hi posaré igual a recompte, ja si... que és recompte... No, perdó, recompte. Què estic dient? És compte, ara sí, i li dic les cel·les que vull que em compti. Me'n descuido una. Sabem que tenim 11 productes. Aquí li podíem posar el per mig, igual a mitjana, que és aquesta d'això d'aquí. Farem intro, això és la mitjana, i li podem treure alguna, perdó, aquí li podem treure alguna coma, algun decimal. Molt bé. I aquí li farem una suma d'import que la fem automàticament i ja està. Aquí tenim la suma de l'import. Molt bé. Com ho fem amb una taula? Fixeu-vos que és fàcil això. Ens anem a la pestanya disseny, a les eines de taules i senzillament li diem que volem una fila de totals. Se'ns ha desplegat la fila de totals. Aquí hi ha un desplegable que li diem que el que volem fer és una suma. Fixeu-vos, suma. Aquí el que diem és un recompte. D'aquí l'error d'abans. Aquí li diem que volem fer el per mig, la mitjana. I aquí també volem la suma. I ja està. Fixeu-vos que ha estat ràpid. No sé per què no em dona igual això.
Perquè aquí seria 1,85. Ara sí que dona igual que a l'altra banda. I aquí li traurem uns decimals. Vale, perfecte. Bueno, ja veieu que és fàcil això. La fila de totals s'aplica molt ràpidament, és molt àgil i és bastant eficaç. Si la volem suprimir, senzillament només hem d'anar sobre la taula, disseny, i suprimirem, traient el check en aquí, se suprimirem la fila de totals. En aquí, evidentment, hauríem de seleccionar-la i suprimir. En aquí es suprimeix. O esborrar-ho tot. Bé, anem per l'altra part. 6. Selecció de columnes, files o tota la taula. Fixeu-vos, jo aquí si vull seleccionar tota la columna, tinc que clicar aquí i seleccionar tota la columna amb el ratolí. O clicar aquí i fer control majúscula cap avall. Val? Però jo no puc fer seleccionar només les cel·les que tenen valors, els valors que s'han de sumar. Sempre que faig això ho haig de fer-ho a mà, perquè si em situo aquí i faig control majúscula i avall, veieu que m'agafa la fila de totals també. Bé, això puc fer-ho evidentment amb diverses columnes. Això puc seleccionar diverses columnes i em selecciona el total. Això seria control majúscules i la fletxa avall. Bé, en aquest cas a la taula, selecciono la columna, fixeu-vos, un clic em selecciona la zona de valors. Fixeu-vos, un clic em selecciona la zona de valors. Clic, veieu que se'm converteix en una fletxa negra dalt? Clic, zona de valors. Doble clic, zona de títols i la fila de títols i fila de totals. O sigui, tot el rang. Un altre clic, zona de valors. Un altre clic, fixeu-vos, els títols i també la zona de totals, si és que n'hi ha. Que jo vull seleccionar dues columnes. Fixeu-vos, perdó, anem a fora. Clico, recorro les columnes que jo vull seleccionar i ja estan seleccionades. Veieu? Que jo vull seleccionar els totals, doble clic, selecciono i ho tinc seleccionat. Molt bé. Ja ho tenim, això. Anem pel número 7. Perdó, això, la selecció de files. Aquí per seleccionar una fila m'haig de desplaçar a tota la fila, així. O sigui, no hi ha altra manera. Selecciono així o també control majúscula, botó cap a fletxa a la dreta, en aquest cas, però si li dono un altre per seleccionar aquesta altra fila de valor, fixeu-vos què em fa, se me'n va al final de la pàgina. Al no haver-hi cap valor, se me'n va fins al final. Mentre que aquí, en la taula, fixeu-vos, jo selecciono la fila, veieu que aquí que es posa una fletxa en negre, selecciono la fila amb un clic. Veieu? Aquí selecciono la fila, veieu? Fletxa negra, selecciono la fila amb un clic. Selecciono 2, 3, 4 files amb un clic. Jo puc canviar els valors, puc fer el que vulgui. Per moure aquestes... No, això ja ho trucaré més endavant. Número 7. Va. Aquí dic, immobilització intel·ligent de títols. Fixeu-vos què passa quan jo estic a sobre aquesta taula d'aquí. Aquesta d'aquí. A la que faig anar la rodeta del mouse, del ratolí, em desplaço cap amunt, fixeu-vos què faig. Perdo els títols, ja no els veig. Aquí no hi ha res. Ja no sé si això són... Bueno, sé que són dates, però jo ja no sé si això són preus, si són quantitats, no sé què és això. Bé, mentre que fixeu-vos si em col·loco sobre la taula i jo em desplaço cap amunt i automàticament què ha passat aquí? Veieu? Aquí hi ha la columna A, aquí hauria d'haver-hi la B, com que estic sobre la taula em diu data, unitats, producte, preu, veieu que es va il·luminant? Import i aquí seria la columna X. Això ens dona molt avantatge perquè imagineu-vos que és una llista de 1.500 files. Estem a la fila 500, perdem tots els títols, no podem pas anar als buscadors de tot a veure què hi ha. D'aquesta manera sempre són visibles, sempre que estiguem dins de la taula. Fixeu-vos, a la que surto es perden. Que ens passa el mateix que ens passava quan estàvem en aquesta. Estem fora de la taula, no es veuen. Estem dintre, es veuen. Molt bé. Anem pel número 8. No us he ensenyat a seleccionar tota la taula. Bé, ho farem ara, que era aquest, l'apartat número 6. El número 6, això no m'ho vull descuidar. Per seleccionar tota la taula aquí, com ho faríem? Faríem això. Així seleccionem tota la taula. O seleccionaríem els valors.
Així. Una altra manera seria seleccionar això i control fletxa cap avall i seleccionaríem tot això. Bé, com ho faríem aquí? Doncs és molt senzill. El mateix que se'ns ficava la fletxa negra en vertical o en horitzontal, per seleccionar tota la taula és fixar-se en diagonal. Si faig un clic, selecciono la zona de valors. Doble clic, selecciono títols i fila de totals, també. És així de senzill. Val? O sigui, és molt, molt fàcil. Fixeu-vos a la que es posa en diagonal una fletxa negra, clic, valors, doble clic, és les files de totals i la fila de títols. Fixeu-vos, farem doble clic i tenim tot seleccionat. Val? Anem per la número 8, que és aquesta la ja l'hem fet. La mobilització intel·ligent de files i columnes. Bé, aquí com ho fem per moure una fila? Comencem. Una fila jo la puc moure així, però em diu si vull reemplaçar el contingut. No vull fer-ho. La solució de moure una fila o de moure dues files ja sabeu que és apretar majúscules i a la que es converteix en una estrelleta el selector del mouse. Fixeu-vos, veieu aquesta línia gris? Bueno, ara he fet un fallo. No he estat gaire precís, Vale, veieu la línia gris? A la que ho deixo, senzillament els valors s'han desplaçat i han desplaçat les files en amunt. Però què passa? Que ja, imagineu-vos, si jo n'agafo 3. Majúscules, desplaço els valors, ok? Molt bé, fixeu-vos com ens ha quedat la taula, se'ns han barrejat ja tots els colors de les files. Ja, estèticament això és un bunyol. Com hauríem de fer ara? Hauríem de copiar format per solucionar-ho, seleccionar tota la taula de dalt a baix i arreglar el del format. Vale. Això no és pràctic. Com seleccionem files en aquí? Pues seleccionem una fila en aquí, o dues, o les que siguin, fixeu-vos, i senzillament quan es posa una estrelleta les desplacem sense apretar res més, només amb el mouse, les desplacem on volem. No se'ns ha espatllat l'aspecte de la taula i hem canviat els valors on nosaltres desitjàvem. Val? Amb les columnes farem exactament el mateix. Fixeu-vos, aquí per canviar una columna hauríem d'apretar majúscula i esperar que si li dona la gana de posar-se la barra vertical, que costa un ou. No puc en aquest cas. Ara, aquí. Ara, aquí. Bé, ho deixo. Fixeu-vos, he canviat la columna de lloc. Amb el seu treball que ha costat, però l'hem canviat. Bé, com ho faig amb la taula? Senzillament, faig doble clic, selecciono la columna sencera, agafo amb l'estrelleta, amb el mouse que quan es converteix en una estrelleta, i la desplaço, fixeu-vos, còmodament, veieu com m'està reconeixent? Que em desplaça i tinc una... Ara. Estic cansant l'ordinador. Ara, aquí, vale. Veieu? Senzillament així. L'agafo, la desplaço. L'agafo, la desplaço. D'acord? Arreglem aquesta, que això és un bunyol. Perdó. Majúscula. Aquí. Vale. Aquest com ha sortit més bé. Bé, ja ho veieu. També aquí, amb molta facilitat, es poden desplaçar les columnes. Se'n poden agafar dues també, Sempre seran columnes senceres. Imagineu que volem desplaçar això. Doncs, senzillament, ho desplacem cap aquí. Veieu? Ben fàcil. Ara ja només hauríem d'agafar i ajustar el que són les amplades. Amb un doble clic i ja està. Tirem enrere i ho deixem com està. Bé. El caràcter dinàmic de les dades. A veure, això serà una mica més complicadet. Agafarem. Imaginem que aquí agafem aquests valors, copiem i enganxem els valors. No, farem així, amb títol i tot. Copiarem i enganxa els valors. Vale. Ja podem enganxar-ho tot, ja. Ara, així. I aquí farem el mateix i enganxarem el mateix. Vale. En això ho convertirem en una taula. D'acord? D'acord. I a més, perquè sigui diferent, canviarem el format. Primer li traurem els colors de fondo, perquè com que l'hem enganxat amb colors... Així és, però ara es veuen els verds. Bé,
Ja tenim les dues taules. Aquesta és una taula, això és un rang de cel·les. Ara imaginem-se que volem fer una llista de validació. La llista de validació la farem aquí. Aquí farem una llista de validació i li donarem un color una mica... que mateix, ja està bé, perquè es vegi. Fixeu-se, aquí farem una llista de validació. Posarem aquí, ens anem a dades, validació de dades, cliquem, fem clic, i diem que volem una llista i l'origen de la llista serà aquest d'aquí. Fixeu-se, com que és una taula el puc seleccionar amb la fletxeta negra, veieu, se m'han posat les dates aquí, i senzillament li dic d'acord i ja tinc la llista validada feta. Ara en farem una altra aquí sota. Anem a inici, aquí li donarem un altre color, aquest color mateix. Ens anem a dades, a validació de dades, li diem que volem una llista i l'origen de les dades serà aquest d'aquí. Aquí les hem ja de seleccionar manualment, d'acord? O podríem fer això, control majúscules i avall, la fletxa avall, i li diem d'acord. Bé, ja tenim la llista de validació de dades també, funcionen totes dues correctament. Ara provarem de ficar-hi un nou producte en aquesta llista. Posarem producte nou. Molt bé. I en aquesta també posarem producte nou. Ja sabeu que només ficar-me sota la taula, a la que fem clic a l'Enter, se'ns ha incorporat a dintre la taula. Fixeu-vos aquest piquet d'aquí, veieu que és el final de taula, això està dintre de la taula. Aquesta, evidentment, està dintre del rang també. Això s'ha creat un rang una mica més llarg. Però mirem què passa aquí ara. Quan jo miro la llista desplegable, producte nou, jo el puc seleccionar. Veieu? Quan jo miro la llista desplegable d'aquesta, producte nou no existeix. Puc estriar-ne qualsevol d'altre, però el producte nou no ens l'ha incorporat. Això és degut al caràcter dinàmic de les taules. Les taules, Excel les coneix com un objecte, i aquest objecte li dona un nom. A l'incorporar una nova cel·la a l'objecte, ha format part del nom i, per tant, ens l'ha seleccionat també i ens la mostra. No sé si queda prou clar, però és així. Bé, una altra. Us acabo d'explicar el punt número 10. El punt número 10 és que Excel reconeix la taula com un objecte. Aquest objecte té altres objectes a dintre, com per exemple els encapçalaments. Us vull ensenyar una cosa. Fixeu-vos, si jo poso igual a això, em dona el nom d'una cel·la. Fixeu-vos, L24. Si jo aquí li poso igual a això, em dona taula 2, que és el nom d'aquesta taula, capçaleres i la capçalera amb el nom de producte. Fixeu-vos que si en vez de dir igual a això, jo li dic aquesta, em dona taula 1, capçaleres i el que és la capçalera d'unitats. Veieu que és específic? Si jo selecciono la celda de sota, em dona... Perdoneu, això... Si estic a fora de la taula, em donarà una cel·la. Igual a... Veus? Cel·la C11. Però a la que estic... Perdó, suprimirem. Però a la que estic a dintre de la taula, si jo li dic, per exemple, vull que mirem aquesta fórmula, fixeu-vos a la fórmula, farem un doble clic, mireu, és igual a arroba, aquesta arroba vol dir que és una fila d'una taula, d'aquesta taula concretament. La columna unitats, aquesta arroba diu aquesta fila d'aquesta taula, a la columna unitats multiplicat per aquesta fila d'aquesta taula i la columna, el valor que hi hagi a la columna preu. Fixeu-vos que ens està tractant la columna preu com un objecte dintre de la taula i aquest objecte de la columna unitats. Això va molt bé a l'hora de fer càlculs i a l'hora de fer fórmules, perquè a més fixeu-vos que queden clares unitats per preu. Aquí veieu això? Unitats per preu. Queda claríssim. Una altra cosa que us vull comentar, que a l'hora de buscar el preu d'una taula, el nom d'una taula és molt senzill. Ens anem aquí a la pestanya Disseny de taules, ens anem a la pestanya Disseny i aquí a l'esquerra de la barra d'eines, senzillament tenim nom de taula, fixeu-vos aquí, nom de taula, taula 1. Fixeu-vos, si jo selecciono aquesta altra taula, automàticament em diu taula
2. I si jo li dic que aquesta altra taula, ens anem una altra vegada. Aquí, clar, això no és una taula. Aquí no hi ha nom de taula. Fixeu-vos, tornem-hi, taula 2. Què vol dir? Que jo puc canviar-li el nom. L'única cosa que em demana, el que jo us aconsello, em sembla que no admet espais. Posarem, per exemple, taula, llista, desplegable. Aviam si m'agafa els espais. No, ja em dona un error. O sigui, això s'ha de fer sense espais, que ja m'ho semblava. Posarem això. Taula, llista, desplegable. I li donem Enter i automàticament hem canviat el nom de la taula. Fixeu-vos que quan jo em col·loco sobre d'aquesta taula, el seu nom ha canviat. Fixeu-vos que si jo agafo i poso igual a i senyalo això, fixeu-vos el nom de la taula, taula llista desplegable, abans era taula 2, capçaleres, producte. Bé, em sembla que ha quedat prou clar això. Això és tot per avui. Us deixo un enllaç al meu blog on podeu descarregar-vos si voleu aquest exercici i us animo a fer clic al like del vídeo si us ha agradat. Us animo també a subscriure-vos a aquest meu canal de YouTube. Vinga, fins aviat. Adeu!